comunitats autònomes de l'Estat i a països com Alemanya, França i Portugal. Actualment, les Barres d'en Sangre, amb una vintena de balladors i balladores, participa a totes les festes de la Ràpita, les trobades de jotes a tots els llocs on es inviten, la plantada i la sega de l'arròs a la Ràpita als mesos de juny i setembre, i cada mes organitza ballades populars a la plaça del Coc de la Ràpita, estant present a qualsevol acte esdeveniment on s'hi fa una ballada de jota. Avui ens oferiran diverses jotes interpretades per aquests grans músics de Sud d'Anguila. Són aquells, si se'n recorden vostès, que anaven de blanc, que estan allà atrás. Que estan ara no han fet res. Són els que solen aixecar la mà, aixecar la mà, aixecar la mà. La primera jota que ens interpreten serà la que ells anomenen la Vina Ràpita. És una jota de rondada amb una coreografia que agafa passos de la jota rapitenca del Montsià i de la jota dels nostres veïns de Vinaròs, aquí baix presents. Per aquest motiu l'anomenen Vina Ràpita. Per a tots vostès, la jota de rondalla Vina Ràpita. Thank you.
La jota de trio és una variació de la coreografia de la jota rapidenca. En lloc de presentar el ball en forma clàssica, ballador i la seva balladora en parella, aquí el ballador balla amb dues balladores, una a cada costat. El ballador, molt de curt dels passos, va alternant la seva atenció a cada una de les balladores, voltant-les durant el ball, com volent triar amb una de les dues. Elles també el volten a ell amb els seus passos, pot ser per a conquerir-lo. Ballen tota l'estona de cara al ballador. S'acaba el ball amb el tradicional salut de despedida del ballador a les dues balladores a la vegada. Per a tots vostès, la jota de trio. Oh,
a totes les contrades que, en un temps llunyà, formaren l'antic regne d'Aragó. A Catalunya aquesta dansa és representada a les Terres de l'Ebre. També es balla a Mallorca i a València. Una d'aquestes joves, ballades a València, és l'anomenada Moixentina, ball propi de la localitat de Moixent, a la comarca de la Costera, prop de Jàtiva. Aquesta dansa va arribar probablement a les nostres terres pels intercanvis comercials dels pagesos de l'arròs entre les comarques de l'Ebre i els de València. Com totes les joves, representa el festeig dels joves fadrins del poble amb les xiquetes jovenetes. Per a tots vostès, la Moixentina. Thank you.
deixarem descansar una mica. I per acabar la seva actuació, la jota barrejada, que és una síntesi de tots els passos de les diferents variacions de la jota repitenca. No és cap aportació d'una jota nova o diferent, ja que no s'ha creat cap pas nou, només s'alterà la coreografia. Es tracta d'unir totes les possibilitats dels passos de la jota en un sol ball, la qual cosa fa que aquest resulti molt més alegre i vistós i que esperem sigui molt ben acollit per l'espectador. Per a tots vostès, la jota barrejada. Pero mi tan repitenca.